Cada any s'abandonen a Catalunya uns 20.000 animals, o el que és el mateix, cada 18 minuts es recull un gos o un gat. Per sort, per a aquestes bèsties hi ha llocs com aquest, el refugi Bubu Park de la Fundació Alta Riba. I recalco la paraula refugi perquè ja veureu que és un lloc una mica diferent. Ara el coneixerem. Per què som diferents a la Bubu Park? Doncs, com pots veure, pocs refugis. Pots sentir aquesta tranquil·litat amb els animals que hi ha aquí. Aquí tenim el que és l'entrada, tenim una habitació que és la sala on tenim la medicació, tenim una sala també que hem habituat per on preparem els cons, l'alimentació pels nostres animals. Tinc la part mini oficina, que és d'aquí on entre nosaltres i entre la Fundació Barcelona és on estem en contacte tot el dia, via mails, via Facebook, via tot. Gràcies a Déu tenim uns voluntaris que ens ajuden moltíssim. Els gossos surten cada dia, els gossos estan atesos tots els dies de l'any, surten a entrenar, surten en bicicleta, surten a córrer, tenen aquests patis que jo per sempre he dit que aquest refugi és, per mi, un privilegi estar aquí mig de la muntanya. I els animals, els pocs que hi ha, els molts que hi ha, què fem? Atendre'ls el millor possible. Esto es un escape total, tanto psicológicamente como físicamente. Ellos se lo pasan en grande y luego cuando en pleno verano hace calor, pues es su refrigerio. Y en invierno, pues bueno, también, lo que pasa es que, bueno, tenemos más precaución en hacerlo durante la mañana. No quan ve una persona és ja, tinc un gos per donar-te en adopció, no, perquè estudiem molt bé amb quina persona i amb quina família anirà. Nosaltres, primer, el que fem sempre és un qüestionari. És un qüestionari que es fa a través de la web de la Fundació Alta Riba, on hi ha una sèrie de preguntes, la gent posa les dades i hi ha un tipus de preguntes on no tot és un qüestionari, després es coneix també la persona, no? Me poso en contacte amb els futurs adoptants i programo o no una visita al refugi per conèixer aquell gos o, a lo millor, és un altre. Però intentes, equivocant-te o no, buscar quin tipus de gos és per a aquest tipus de persona i de família determinada. Hay que saberlos entender, tienen un lenguaje. Ellos no hablan, pero con sus expresiones también evaluamos cuáles son la camada adecuada para salir, porque evidentemente con tantos perros, pues Chris ya decide, ¿no? Los observamos y entonces a partir de ahí ellos hacen sus camadas. Doncs un cop arriben i estan a la quarantena corresponent, els anem coneguent i anem provant i anem veient què fem. Doncs anem traient-los a passeig, anem veient comportaments, ens la juguem o no, anem veient amb quin gos es porta millor, amb quin creiem que sí, amb quin creiem que no, i sociabilitzem a tope tot el que podem i més per fer grups més grossos i manades més grosses. Y procuramos que no hayan conflictos, como podéis ver, las vallas, tenemos cubierto también por el otro lado, procuramos mucho la seguridad tanto de ellos como de los voluntarios que venimos aquí. Hem vist com viuen aquí, hem parlat amb els seus cuidadors, però no havíem encara interactuat amb ells. Com estàs aquí? Bé, no? Jo crec que sí.